de conciencia nueva interesa, donde esperan la firmeza de tu brazo libertario. Aquí se quita la clara y la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Seguiremos adelante, como junto a ti seguimos. Bé, començam aquest acte amb moltíssima alegria. Moltíssima alegria. Avui és un dia per estar contents i contentes. És un dia que, ja sabeu, que fa molts anys se va començar un procés, el primer procés de verdadera democràcia en el país, no? Per tant, aquella alegria i aquell goig d'aquells homes i dones que lluitaren tant per els valors de justícia i llibertat, avui els volen també presents. I començarem, primer de tot, felicitant-nos a tots i a totes, a la societat civil, per la lluita que hem mantingut fins ara, per enderrocar d'una punyetera vegada el monument en el creuer de Guerra Balears. Que seguirem lluitant i llevarem la feixina i obrirem les fosses i acabarem en la impunitat. Això ja no té aturall, no ho aturarà ningú, això. Seguirem i seguirem i seguirem i seguirem i ho farem. Per tant, en aquest moment tenim ja el decret oficial de l'Ajuntament que s'ha pres aquesta resolució de tirar un dels més grossos monuments feixistes que hi ha a l'estat, que resta a l'estat, que és el monument en el creuer de Guerra Balears, un monument franquista, i estem molt contents si tenim aquesta resolució. Ara bé, sabeu que s'obren un temps d'al·legacions i nosaltres esperam, tots i totes esperam que tots els partits demòcrates d'aquest govern estiguin a l'alçada i estiguin d'acord en tirar un monument franquista, perquè si no hi estan d'acord, no sé si són molt demòcrates, perquè tothom sap perfectament que aquell monument el va inaugurar en Franco i tothom sap molt bé que des de la primera a la darrera pedra aquell monument serà el monument que recordarà una dictadura, que jo no són jo per recordar de memòria a la gent que va lluitar precisament per defensar els valors d'aquestes persones que havien posat en marxa la república. Per tant, esperam que tots siguin conscients que de sort de presentar al·legacions en contra d'estirar un monument franquista, doncs no ho facin, i que si hi ha qualcú ja saben de quins són, no és vera, malament que s'emperrin a no mostrar les banderes, qualque vegada se'ls escapen les banderes i els veiem a qualque fotografia qui va defensar aquest monument. Sabem qui són, no és vera? I no mos enganen, no mos disfracen a nosaltres, no mos disfracen. Els monuments feixistes no se disfracen, no casen la democràcia amb monuments feixistes, és impossible. Bé, no me vull estendre més, paig la paraula començant l'acte, paig la paraula, la paraula sí, perquè començam amb poesia, paig la paraula en Biel Huguet, precisament això mos interpretarà poesia. Biel, com vulguis. Gràcies. Bones tardes, companyes i companys. El primer de tot vull agrair a Unitat Cívica per la República que m'hagi permès en un aniversari tan important com és els 85 anys es participar en aquest acte. Jo recitaré dues poesies. La primera de totes és per rendir homenatge a la dona republicana. A la dona republicana que va veure que perdia el seu company i havia de treure endavant la família. Havia de treure endavant la família baix la bota opressora feixista que la feia treballar en l'únic que podia treballar, servir. Servir era la paraula que s'empleava després de la guerra. Vamos a servir. No, nosaltres volem retre homenatge a la dona
republicana i per extensió a totes aquelles mares, que fugen dels països en guerra, que cercant un futur millor pels seus fills han intentat entrar a Europa i que se troben amb uns nins ofegats dins la Mediterrània i se troben amb unes barreres que no permeten entrar dins Europa. A totes aquestes dones els hi vull recitar aquesta poesia en homenatge a elles. I com no podia ser d'altra manera, he triat un poema d'una dona, de na Joana Raspall. Na Joana Raspall se va morir fa 3 anys, però aquesta poesia és molt premonitòria de lo que està passant. Per vosaltres, ja sé que jo no arribaré i no deixaré en bon lloc aquesta poesia perquè som un pipiolo, però intentaré fer-ho el millor que pugui. La poesia és Podries, de Joana Raspall. Si haguessis nascut a una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, un altre país fora casa teva i diries sí amb una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona pot ser més dolenta. Tindries més sort o pot ser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per denya, o aniries nu perdut per la seua. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres, ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres, o només crostons secs de pa negre. Podries. Per tot això pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fosses nat a la seva terra, la tristesa d'ell podria ser teva. Després continuarà, Fidel. Ara, això és una sorpresa. Vull passar... On ets? Vull passar la paraula a una dona precisament com aquella, lluitadora. Una dona republicana, na Rafaela. No ets la paraula, és una sorpresa. Bueno, no sé cómo me saldrá, pero voy a cantar una canción a todas las mujeres republicanas que no sabemos dónde están, que lucharon por nosotros. Porque el día que se programó la República, las mujeres fuimos las que tuvimos igualdad de derechos. Después vino la contienda de la guerra y los niños del franquismo tuvimos que luchar, sobre todo las mujeres, que hemos tenido que empezar de nuevo. No sé cómo me saldrá la canción, pero va por ellas y por nosotros, toda la que esté a favor de la paz. Vale. Y autobús de la esperanza, tú que por la vida pasas, dime, ¿has visto alguna vez una paloma blanca? Lo que he visto por el mundo, mucha sangre derramada de personas inocentes, sin tener culpa de nada. Autobús de la esperanza, lleno de palomas blancas. La he visto en primavera, en el pico llevaban aroma de rosa y canela. Y el mundo sigue llevando su esperanza viajera. Dime, el gallo que cantó aquella primavera, dime qué tiene la guerra bajo aquella negra estrella. Que el mundo sigue y el hombre están llorando por ella. Autobús de la esperanza, lleno de palomas blancas. La he visto en primavera, en el pico llevaban aroma de rosa y canela. Autobús de la esperanza, lleno de palomas blancas. La he visto en primavera, en el pico llevaban aroma de rosa y canela. ¡Bravo! Número 40. Bé, a continuació
Aquest acte ha estat organitzat per la Unitat Cívica per la República i vos llegiré les entitats i partits polítics, etc., que hi hem col·laborat. Bé, l'Ajuntament de Palma. Molt bé. Memòria de Mallorca, Ateneu Pere Mascaró, Fundació Miri Darder, l'UGT, jubilats de l'UGT, jubilats de comissions obreres, STEI, padrines i padrins flautes de Mallorca, Som Sindicat, Feministes en Acció, Plataforma Solidaritat Grècia Mallorca, Taula per Palestina, Esquerra Unida, Podem, Més i Corrent d'Esquerra Socialista. Si voleu, ara se llegirà el manifest que hem elaborat i si voleu, perquè na Sílvia no estigui, ho llegirà na Sílvia Portell, perquè no estigui aquí tota sola, si voleu pujar un representant de cada entitat, mos posem de vora ella, si voleu, Vale, vinga, quan vulguis Sílvia, la Sílvia està aquí, un aplaudiment per la Sílvia. Hoy he sacado Izquierda Unida el periódico. Pero bien, lo has sacado bien. Qué bueno. Bona tarda. Aquest 2016 es compleixen 85 anys d'aquell any en el qual els nostres padrins i les nostres padrines van començar a construir una república, la segona. Ho van fer amb la llibertat de construir una societat i una organització política consagrada al principi d'igualtat de totes les persones. Una criminal i ignomiosa revolta secundada pel nazisme i el feixisme acabà, per la força de les armes, amb aquella esperança i anegar de sang tots els pobles de l'estat espanyol. El feixisme va guanyar la guerra, no sense una heroica resistència i defensa de la llibertat i de la legalitat republicana. Val a dir que la crueltat dels vencedors va ser terrible. Pere Capellà escrigué a Cançons republicanes quanta sang, quanta batalla per causa d'aquell Borbón que alguns li diuen felón i jo li dic canalla. No només van guanyar la guerra que havien declarat contra la llibertat, la persistent i perllongada repressió, els assassinats, les desaparicions i l'exili van tenir l'objectiu polític de barrar el pas a qualsevol possibilitat que la república pogués brillar de nou. No ho han aconseguit. Les ànsies de llibertat, igualtat i fraternitat van persistir i avui són tan presents com en aquell 14 d'abril de 1931. Avui, 14 d'abril de 2016, ens concentrem en l'emoció del record d'aquella esperança, però sobretot per honorar la memòria d'aquelles republicanes i d'aquells republicans que van donar la seva vida en un exemple d'entrega, sacrifici i dignitat. Desgraciadament, el règim del 78, el dia de la segona restauració borbònica, ha estat incapaç de, en aplicació dels drets humans, garantir la necessària memòria, justícia i reparació de les víctimes de la dictadura franquista. La commemoració del 14 d'abril no és exclusivament una commemoració nostàlgica, ans al contrari. Volem mirar el present i, sobretot, el futur. És, idò, un bon dia per exigir que les institucions de les Illes Balears estiguin a l'alçada de les circumstàncies en l'aplicació de la llei de fosses, que ens compleixin els acords sobre el monument al feixisme, que encara ara roman alçat en el Parc de Sa Feixina, i de desplegar una digna i efectiva política de memòria democràtica. La societat no perdonaria que es deixés passar una oportunitat com l'actual, en la qual les principals institucions estan governades per unes majories que, no s'oblidi, són en gran part fruit d'un llarg període de lluita en el qual s'exhibiren samarretes de tots colors. Cridem, doncs, Sa Feixina fora ja! Que es compleixi el testament de Saridakis i, per tant, que el Palau i els Jardins de Marivent quedin lliures de l'ocupació borbònica i el retornin al poble. Fora de Mallorca, la monarquia! La llibertat, la igualtat i la fraternitat que reclamem avui i aquí vol dir el reconeixement de l'exercici de debò del dret d'autodeterminació dels pobles que avui formen part de l'estat espanyol, una democràcia més participativa que posi fre als corruptes i als corruptors,
la garantia dels drets laborals i socials, amb zero explotació i precarietat laboral, sanitat, serveis socials, atenció a la dependència i persones i pensions públiques i suficients i de qualitat per a tothom. Una educació pública de qualitat, inclusiva i en català. Per tant, cal tirar la paperera de la història a la llei Wert. Impulsar una política cultural com a garantia de cohesió social. Engegar una veritable pràctica institucional laica. Acabar amb qualsevol manifestació de pobresa, sigui energètica, infantil o de qualsevol classe. I, òbviament, ni un desnonament més. Cal rescatar les persones i no els bancs. Derogació de l'anomenada llei Mordassa, acabar amb tota classe de violències masclistes i superar el patriarcat per posar fi a totes les discriminacions de gènere. Garantir el dret de tothom a un medi ambient sa i preservar el territori i la biodiversitat. Aturar les negociacions secretes de tractats internacionals com ara el TTIP, el CETA, el TISA, que pretenen col·locar els interessos de les grans corporacions per sobre dels drets de les persones. Impulsar la cultura de la pau, la solidaritat i la cooperació internacional. I dit sense embuts, qualsevol institució monàrquica és anacrònica. L'espanyola és, a més, hereva d'una de les més cruels i llargues dictadures del segle XX a Europa. Per acabar d'arrodonir-ho, cada dia que passa, hi ha més evidències que l'espanyola és, des dels seus orígens, una monarquia corrupta. Això és el que demostra, entre altres coses, el cas Noos o els recentment coneguts papers de Panamà. Ja no poden amagar la seva poca vergonya democràtica i la seva indignitat. Aquest any tenim especials motius per cridar no a la monarquia i visca la república. Bé. A continuació, Miquel vol dir unes paraules, o Miquel Mascaró vol dir unes paraules, Miquel? Hola, bones tardes. Gràcies a tots i a totes. Està clar que aquí, avui, som molts més que els que van estar a favor de que la feixina estigui en peu. Per tant, tots aquí plegats cridam: feixina fora ja! No volem la feixina! Feixina fora ja! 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 Jo avui commemoram el 85 aniversari de la Segona República. Però seré breu en el que vull dir. El millor homenatge que li puguem fer a les víctimes del franquisme aquell 1936 fins l'any 1939 i molt més és que tots els que estem aquí presents avui, si no estem a un partit polític que mos hi fiquem, d'esquerres, claro, si no estem a una associació que mos hi fiquem, si no estem a un sindicat, que estiguem a un sindicat, que participem de la vida política, perquè si no participam els que nosaltres avui estem aquí, n'hi ha uns altres que participaran per nosaltres. Jo res més i visca la República! Jo només vull recordar que aquest acte que feim ara aquí a Palma s'està fent per altres indrets també. És impossible que tothom sigui aquí, nosaltres mateixos ens hem de repartir perquè no podem estar per tot. I ho dic perquè també s'estan fent altres, si me'n record, a Pollença, a Artà, a Calvià, a Montuïri, a Manacor, a Lloseta, a l'Aró, a Sa Pobla, no sé, a Santa Maria, a Binissalem. Per tant, hi ha molts llocs que s'estan fent actes com aquest. I bé, ara finalment ja tornaré a passar la paraula a en Biel, que és per aquí, que han començat amb poesia i que acabarem amb poesia i amb música també, perquè nosaltres defensam la cultura, com feien aquells homes i dones que van proclamar la república. La cultura i l'ensenyament, ells pensaven que era això el que ens faria lliures. I efectivament, en Miquel ho ha dit molt bé, han de participar
a la vida ciutadana. Mos hem d'afiliar. Si no voleu partits polítics o sindicats o entitats cíviques, han d'estar allà lluitant, perquè això és la vida. Han d'estar defensant en els més febles, han d'estar volent que se faci justícia. Davant una justícia mos hem d'aixecar. Aquest és el millor homenatge de veritat que podem fer en aquells homes i dones que donaran la vida per ells i que els sentim hereus, perquè cada vegada les coneixem més i cada vegada els estimam més i cada vegada els sentim més nostres i nostres. Per tant, per ells i elles, avui, visca la república i visca la justícia i visca la llibertat. Bueno, ara és hora de recordar-nos dels homes que varen haver de fugir del nostre país i varen ser refugiats a altres països. No solament volem recordar els republicans refugiats, sinó que també en aquest moment volem recordar tots aquests que estan fugint de la guerra i no els deixem entrar a dins l'Europa del progrés. Aquesta gent també té dret a viure i per ells aquesta poesia que els reiterava. Perdoneu, recitaré les 4 banderes d'en Miquel Martí Pol. Tenia 4 banderes, 3 les vaig perdre en combat. La bandera que fa 4 l'he desada a un calaix. No la trauré fins que bufi ben fort el vent de llevant i s'endugui aquest mal aire que ens toca de respirar. Tenia 4 banderes, 3 les vaig perdre en combat. Tenia un jardí entre els arbres, un mal vent me'ls ha esfollat. Amb el jardí ple de fulles no fa de bon caminar. El mal vent encara bufa, jo no em canso d'esperar. Per cada fulla caiguda, els arbres hi neix un tany. Tenia un jardí entre els arbres, un mal vent me'ls ha esfollat. De 2 amors que tenia, l'un en terra, l'altre en mar, el de terra l'empresonen, l'altre viu exiliat. Jo no ploro pel de terra, ni em lamento pel de mar. Plor i laments, de què serveixen? Gent que lluiti és el que cal. De 2 amors que tenia, l'un en terra, l'altre en mar. Tinc una llengua tan viva com les més vives que hi ha. Si quan parlo s'esparveren, jo que sí em poso a cantar. Canto, canto i cantaria, si pogués més fort i clar. Quan les cançons fossin pedres, vingafones i el combat. Tinc una llengua tan viva com les més vives que hi ha. Amors, arbres i banderes són mots de bon recordar. Qui n'aprèn la cantarella mai més no l'oblidarà. Si de cas no l'heu apresa, no us canseu de preguntar que si els mots són cal de pluja, la terra som tots plegats. Amors, arbres i banderes són mots de bon recordar. Me diuen que vos digui que hi ha
s'ha convocat una cacerolada en les seus del PP dilluns, dia 8 d'abril, a les 18:30 a tot l'Estat, per la llei 23/2015 de la PA, la llei 24/2015 de la PA, per això precisament, no? Se m'ha anat això. Bueno, vos ho dic, ja està dit. Jo crec que la solidaritat és la millor eina que tenim i la lluita, ja aquesta poesia és preciosa, i la lluita hi han d'estar totes, no? Visca la lluita, i ara mos tocarà el clarinet una companya, n'Eulàlia, i mos interpretarà, m'apareix? L'himne de Riego, pot ser? N'Eulàlia. Aquí, i bé, suposo que la majoria de tots coneixen aquest himne, i si ho sabeu i vos fa ganes cantar, esteu ben convidats. Ara sí que heu de cantar tots, Bueno, sí, també. A veure, me diuen que... Bueno, no, també recordar-vos que dia 1 de maig també tenim manifestacions i que convoquen els sindicats. M'han passat aquí també un paperet que convoquen, no, a la plaça d'Espanya, dia 1, fas d'aguantar, és l'hora de la lluita contra la reforma laboral encara vigent, contra la corrupció política i sindical per la recuperació de les llibertats públiques i els drets socials, contra l'Europa racista i del capital. Per tant, també els sindicats que convoquen, també que ho sapigueu, no? I també que hem de pensar que una monarquia, com diu en Miquel, és contrària o és incompatible amb una monarquia, i és incompatible amb monuments feixistes. Per tant, i si roben, no te digo nada. I si roben, no te digo nada. Contra aquella gent ja va ser capaç de lluitar i enderrocar contra l'oligarquia d'aquell temps, contra el caciquisme d'aquell temps i contra la corrupció d'aquell temps, i nosaltres també serem capaços. Endavant, visca la lluita, visca la república, visca la llibertat i visca la justícia. Gràcies i fins l'any que ve. No, fins demà. Du premier président de la République espagnole a été accueilli par des acclamations enthousiastes. A obtenu 362 voix.
Le scrutin a donné quelques voix à diverses personnalités connues et 35 bulletins blancs. Le lendemain est déclaré jour férié à l'occasion de la proclamation solennelle du président de la République. Madrid présente une joyeuse animation. Au palais où s'est tenu le congrès, tous les membres du gouvernement se trouvent réunis pour accueillir Don Niceto Alcalá Zamora, qui vient prêter serment de fidélité à la nouvelle constitution. Après la cérémonie, le président est conduit à sa résidence dans un des équipages abandonnés par le